Segona xerrada que organitzem al CDR de la ciutat en aquesta sèrie de xerrades que hem titulat Hola República, com podeu veure aquí. La d'avui està dedicada a les pensions a la República Catalana, ara us ho explicaré una mica. Primer potser us explico, per si no ho sabeu, el que són els CDRs, que són els Comitès de Defensa de la República. Són espais autoorganitzats, llegeixo perquè aquí hi ha una explicació molt ben feta. Són espais autoorganitzats que van sortir amb l'objectiu de garantir la celebració del referèndum d'independència de Catalunya de l'1 d'octubre. L'objectiu actual dels CDRs és la defensa i la construcció de la República Catalana com a resultat d'aquest referèndum. Nosaltres ens reunim cada setmana i treballem en tres eixos. Un és aquest, la implementació de la República. L'altre seria aconseguir la llibertat dels presos polítics. I què m'he deixat? I fora les forces d'ocupació. D'acord. Què més? Ja està. I per la... continuo llegint aquesta explicació que està molt bé. Treballem per les mobilitzacions massives i per la consciència de la voluntat política de ruptura amb l'estat espanyol del poble català. No sé si ha quedat clar. Hi ha uns quants CDRs a la ciutat. Nosaltres som al CDR Centre. La setmana passada van començar la sèrie de xerrades, van començar a Sant Pere i Sant Pau. Si us interessa saber quines es faran cada setmana, després us ho podem facilitar. I també us volíem dir que tenim una caixa de resistència on recollim diners. Si algú vol donar la voluntat, doncs també serà benvingut. No és obligatori, però s'agraeix. I ara ja passo a presentar el Jesús Sanz, que serà el que ens oferirà avui aquesta xerrada sobre les pensions a la República, llicenciat en Dret i Psicologia. Va exercir professionalment com a director de recursos humans en diverses empreses i organitzacions. És coneixedor de tots els mecanismes. En la seva exposició utilitza les dades de l'Institut Nacional d'Estadística, depenent de l'estat espanyol, per tal d'exposar la realitat actual i les xifres reals que serveixen per fer els càlculs, partint del marc legal vigent i les directives europees que regeixen pels estats membres. Si m'equivoco, corregeixes. Sí? Ho expliquem bé? Molt bé. En l'exposició s'apliquen les dades de la realitat de Catalunya. Es tracta d'una anàlisi realista per conèixer a fons l'actual sistema, però també serveix per desemmascarar la propaganda espanyola que assegura que no hi hauria viabilitat. Al final podreu preguntar, hi haurà torn de paraules i aclarir tots els vostres dubtes. Cal recordar que l'actual govern espanyol del Partit Popular ha buidat la guardiola de les pensions, això potser també ho explicaràs, no? Contravenint els pactes de l'Estat envers la salvaguarda i garantia del sistema de pensions, el conegut com a Pacte de Toledo, que es va aprovar a les Corts Espanyoles l'abril del 1995. I us deixo amb el Jesús. M'he deixat alguna cosa important, Jesús? No, està explicat. Quan es fa la presentació sempre s'exagera una mica, però suposo que ens sortirem bé. A veure, jo el que us volia dir és que jo no pretenc convèncer-vos de res, perquè esteu convençuts, segur. L'únic que pretenc és, amb aquesta xerrada, és que entenguem una mica com funciona el sistema de pensions de l'estat espanyol i com, des d'una perspectiva d'una Catalunya independent, també funcionaria o podríem funcionar millor. Veureu que hi ha dades, intento posar-ne poques o les justes per no atiborar-vos, per tant jo el que intento és fer una explicació, podríem dir que ens serveixin per situar-nos mentalment en el tema de les pensions, entendre què passa en aquest moment en l'estat espanyol amb les pensions i què podria passar en la Catalunya independent. Llavors, si queda algun dubte, que segur que en queden, o algun aclariment, al final doncs ho podem aclarir. Llavors, abans de començar, de totes maneres, sempre m'agrada una mica contextualitzar el moment en què estem, perquè penso que si estem aquí reunits per parlar de pensions vol dir que hi estem per alguna cosa, no? Llavors, si vols, comença a pensar, a passar les... A veure, jo crec que en un moment actual no podem oblidar que tenim quatre persones, tenim més, però vull dir, importants de... A la presó tenim el Junqueras, que porta 131 dies, el Cuixart, 148, el Forn, 131, i el Jordi Sánchez, 148 dies a la presó. Això és important perquè no podem oblidar que estem en un context de repressió. Que queda reflexat bé
bé en aquest esquema, que també ho passaré molt ràpid perquè és conegut de vosaltres, tenim presos polítics, tenim gent a l'exili, a Bèlgica, a Brussel·les, ara a Escòcia, amb la Ponsatí, tenim consellers alliberats pagant fiança, tenim 179 persones investigades, 712 alcaldes investigats, 1.066 ferits el dia 1 d'octubre, càrrecs cessats, organismes públics suprimits, en fi, estem intervinguts per tots cantons. Per tant, vol dir que no estem en un context de normalitat com ens volen fer creure, sinó que estem en un context molt excepcional i d'una repressió molt civilina, però que va calant. Fixeu-vos bé que inclús ahir el Tribunal d'Estrasburg doncs, va haver dictat que cremar la figura del rei o expressar manifestacions de, a favor de la república, etc., no són delictes, sinó que simplement és llibertat d'expressió. Aquí m'agrada posar aquests tres slides, aquestes tres fotografies, per dir que tot i el moment que estem en un moment molt repressiu, a vegades ens pot caure una mica el desànim, jo dic que fem que les coses passin, és a dir, les coses no passen perquè sí. Per tant, nosaltres podem ser protagonistes, encara que no ens ho sembli, que les coses passin d'una forma determinada. Poso l'exemple doncs, que l'any 33 les dones van començar a votar, no es podia votar, la llei ho prohibia, hi va haver tot un moviment feminista a favor de la votació i es va aconseguir. Als Estats Units, l'any 55, la Rosa Parks, quan va decidir pujar en un autobús i ocupar un lloc pels blancs, la volien fer marxar perquè ella estava prohibida, va dir no, jo no marxo, jo em quedo aquí. Es desencadena tot un moviment i, diguéssim, és quan les lleis permeten, diguéssim, la igualtat per raó de ser persona, no per raó de raça. A Berlín, l'any 89, jo sempre poso l'exemple, jo sempre pregunto, jo me'n recordo, a l'estiu ningú parlava del mur de Berlín aquí, ningú. I de cop i volta un dia ens aixequem i diem, la gent impedint el mur de Berlín, estava ple de soldats, ple de metralletes, ple de no sé què, i en un dia o l'altre va desaparèixer. No? Vull dir que a vegades les coses són lentes, però de cop i volta es desencadenen i nosaltres podem fer que passi. Bé, aquí tenim fotografies de l'1 d'octubre, que potser ens sembla molt lluny, però jo crec que és un fet molt important, perquè és un fet en què la ciutadania vam decidir fer front a una situació. Re, quatre fotos, una la gent portant les urnes, l'altra la gent fent cua a votar, l'altra votant i el moment repressiu, no? Com que tots ho hem viscut, simplement recordar-ho, però que és un moment important. Què va passar aquest dia? Aquest dia, tot i la repressió, vam anar a votar 2.286.000 persones, es van clausurar col·legis en els quals hi havia 770.000 persones que podien votar, no sabem si haguessin votat, però segur que hi havia gent que va anar a votar i el seu vot es va perdre, i amb un 43% de participació vam treure 2.044.000 vots a favor. Per tant, jo diria que això és una victòria i l'hem de valorar i hem de ser conscients del que vam fer aquell dia. Jo titulo això, a veure, jo no vull entrar en una anàlisi perquè seria molt llarg i jo crec que jo personalment, almenys cada vegada que hi penso, em costa molt fer un diagnòstic, almenys personal, que estigui convençut, que jo no estigui convençut. Jo titulo dies d'il·lusió i incertesa, punt persistir. A veure, el 10 d'octubre, diguéssim, es va declarar la República Catalana. Hi va haver uns segons, es va tirar enrere. El 3 d'octubre van parar el país. El 27 d'octubre es va tornar a fer la declaració d'independència. I el 8 de novembre també van parar el país. No? Llavors, jo crec que són fets importants que ens han deixat una mica tocats a tots, perquè des que vam votar l'1 d'octubre amb tot el que ha passat hauríem d'estar molt més avançats del que estem, no hi estem, alguns diuen que és culpa d'uns, dels altres, no ho sé, jo no vull entrar, simplement persistim, que és el més important per mi. Aquest és el context en què estem. Vale? Gràcies. I el dia 21 de desembre, tot i l'aplicació del 155, amb un 79, quasi un 80% de participació, tornem a treure 2.079.000 vots, o sigui, guanyem 40 i escaig mil de vots.
Per tant, el moviment, diguéssim, per la República, el moviment per la independència és un moviment consolidat i estem ara en la fase que estem. Però en qualsevol cas hem de ser conscients de tot el que hem fet. Aquest seria el context. Ara i ara entraria ja en el tema de les pensions, que és el que ens interessa. A veure, en el tema de les pensions, jo parlaré una mica primer de del sistema que tenim actualment, farem alguns comentaris i veurem, diguéssim, com es pot resoldre i com no es pot resoldre o com no el volen resoldre alguns. D'entrada, el primer que hem d'entendre és que el sistema de qualsevol sistema social, sigui el de pensions, sigui el de benestar, sigui el que sigui, es nodreix sempre d'impostos. Per tant, els poden venir directament, a través d'impostos directes de cada un de nosaltres, poden venir directament a través de l'IVA, a través del que sigui. I, en realitat, si nosaltres mirem la situació de l'estat espanyol, veurem que nosaltres paguem, tots els catalans, igual que els altres ciutadans, paguem uns impostos i després l'Estat ens ajuda amb coses, ens paga les pensions, ens subvenciona la sanitat, ens ajuda doncs, amb el tema de les carreteres, tot el que sigui. Hi ha tota una sèrie de diners que tornen. En el cas de Catalunya, diguéssim, si fem el balanç del que paguem i del que retorna, que després ho veurem amb números, veurem que nosaltres aportem molt més del que després es retorna. I això és el que nosaltres diem les balances fiscals, que en el cas de Catalunya les balances donen un dèficit, és a dir, nosaltres aportem molts més diners dels que després l'Estat retorna. I això ho veiem aquí en aquest quadre, això està, diguéssim, cada any varia, l'últim any que hi ha oficial. Nosaltres veiem, diguéssim, aportem, fixeu-vos en la primera columna, aportem 56.000 milions a la Seguretat Social, amb temes d'IVA, d'IRPF, d'impostos, de tot. Aportem 56.000 milions i l'Estat ens retorna amb inversions, amb pagaments, etc., 41.000. Vol dir que hi ha 14.000 milions que no tornen. Vol dir que, per tant, es destinen a altres coses que no és la comunitat o la nostra. Això és el sistema monetari, és a dir, diners que marxen, diners que tornen. Llavors hi ha un altre càlcul que també es fa, que diuen, home, els catalans no podem pretendre que us tornin tots els diners. Per què? Home, heu de pagar el rei, heu de pagar les ambaixades, hem de pagar el Museu del Prado, que és el museu de tots els espanyols, heu de pagar moltes coses, heu de pagar l'exèrcit, d'acord, ja ho paguem. Tot i això, al final, ens quedarien 10.000 milions que no tornen. És a dir, que estem parlant d'una franja entre 10 i 14.000 milions que no tornen. Això, que quan parlem d'euros, ens sembla que són números que no, moltes vegades no els acabem d'entendre, vol dir que, i això sí que és una constant, de tots els anys que s'analitzen, que de cada 100 euros que es produeixen a Catalunya, 100 no tornen, que és el 7%, el 7,5% del PIB sobre Catalunya. Si això ho traduíssim a diners per cada un de nosaltres, representaria que nosaltres cada dia al matí agafem 5 euros, entre 5 i 6 euros, els posem en una guardiola i aquests diners ja no els veiem més. O sigui que si traiem la mitja, cada català cada dia llança 6 euros que no tornen. Això és una barbaritat. I això un any darrere l'altre, un any darrere l'altre. I aquests números els va, diguéssim, quadrar molt bé l'Andreu Mascollet quan era conseller i estan aquí. Després l'Estat ve i discuteix, diu no són 10, no són 9, són 8, està mal calculat, però últimament ara que ja tenim el 155 i ja s'atreveixen a dir coses, l'últim informe que va fer el propi Estat ja parlava de 9.000 milions. Per tant, són xifres desorbitats. Per què poso aquest número? Poso aquest número perquè, evidentment, si nosaltres diguéssim una Catalunya independent, aquests diners no marxarien, es quedarien aquí. Per tant, són diners que tindríem, que disposaríem, no? I fixeu-vos bé, per exemple, quan parlem que sortirà el tema de l'atur, que ho veureu, el País Basc, per exemple, ells no fan aquest sistema. Ells se queden tots els diners i llavors li diuen a l'Estat, mira, per tots els serveis que ens fas et donem tant. Per tant, són ells que administren els seus impostos. I, evidentment, no tenen el problema que tenim nosaltres. Més clar, que aneu a passejar per Navarra o per
Pel País Basc, però comptem les carreteres, comptem amb els hospitals, comptem amb les escoles, etc. etc. Eh? Llavors, això, fixeu-vos bé, està per fer del 2017, perquè el 2018 la Generalitat encara no té pressupostos, i fixeu-vos bé que el pressupost de la Generalitat de 34.000 milions d'euros, si afegíssim el dèficit fiscal de 14.000, l'Estat, la Generalitat disposaria de 48.000 milions. Representa que tindria un 43% més. Si fem una altra anàlisi i agafem del pressupost del 2007 tot el que la Generalitat es gasta en ensenyament, en salut i en interior, els Mossos, es gasta 15.000 milions, que pràcticament és el dèficit. O sigui, podríem doblar tot els diners que es destinen en aquests departaments. Grans números, després hi haurien altres coses, però perquè veieu que estem parlant d'un dèficit fiscal molt important. I a més, no és d'un any, sinó que tots els anys es repeteix aquest 7,5% de brut interior. Això serien les grans magnituds del pressupost de la Generalitat. Si anem al sistema de la Seguretat Social, per tant traiem els diners de l'Estat, els tots, i només agafem els de la Seguretat Social, això està tret de la font és la liquidació del pressupost de la Seguretat Social. Des de l'any 95 al 2012, que és l'últim que està tancat oficialment, els altres no estan tancats oficialment, veiem que a Catalunya, aquí està el resum, a Catalunya, en el període del 95 al 2012, entre el que l'Estat, entre el que paguem a la Seguretat Social i el que rebem en tema de pensions, viudedat, orfandat, etc., tenim un superàvit de 20.000 milions en tot aquest període. Si anem a Espanya, el dèficit és de 116.000 milions. I llavors la pregunta és dir, això per què es produeix? Després ho veurem. Això es produeix bàsicament per dos factors. Un, perquè a Catalunya tenim salaris més alts, per tant hi ha cotitzacions més altes, i sobretot perquè tenim molt menys atur. Veureu quan surtin les xifres d'atur, que la diferència entre l'atur de Catalunya i l'atur d'Espanya és una constant de 4-5 dècimes de diferència. I el qual vol dir que, diguéssim, per tant, s'han de gastar menys diners i hi ha més diners cotitzats. Si analitzem la població de gent jubilada o gent treballant, això més o menys estem igual. La diferència està aquí. Per tant, diguéssim, si agafem els números de la Seguretat Social, també són positius. És cert que hi ha uns anys, o tots els anys de la crisi més forta, que diguéssim, surt un petit dèficit. Però comparat també amb el dèficit que surt a l'Estat, diguéssim, és molt més important el de l'Estat. Aquí també cal dir una cosa, i és que això lligarà amb temes que ara parlarem del tema després del tema de pensions, que la tendència és que això no es corregeixi. Entre altres coses, perquè en tots els temes de reforma que ha fet el govern, sobretot el govern de l'Aznar, amb el tema de la reforma laboral, anem a una situació de salaris en precari. No cal que expliqui coses, però vull dir que abans cobrar 1.000 euros era una barbaritat, dèiem, hosti, 1.000 eurista, li paguen 1.000 euros només. I ara el que pot cobrar 1.000 euros doncs ja se sent afortunat, no? Què vol dir això? Vol dir que les cotitzacions de la Seguretat Social cada vegada baixen més, perquè si hi ha salaris molt baixos, doncs evidentment les cotitzacions són més baixes. I a més, si tenim contractes temporals, vol dir que molta d'aquesta gent està treballant 3 mesos, després va a l'atur, torna a treballar, ara no cobra, ara té un subsidi, etc. Per tant, vol dir que encara que augmenti molt, quan diuen augmenta molt el número de cotitzants, però amb números absoluts augmenten, però si no augmenten els salaris, les cotitzacions no augmenten. Per tant, això ens porta al sistema que tenim de Seguretat Social i sobretot de treball precari que hi ha en el nostre país. Bueno, a veure, per començar, entrant, una vegada en aquesta petita introducció, aquí jo us poso tres temes, podríem posar més, però un és la Constitució Espanyola, que per cert, avui hi ha hagut un debat al Parlament sobre el tema de pensions. Vull anar a llegir l'article perquè és molt important, perquè ens hi creiem o no ens hi creiem, de moment ens afecta aquesta Constitució. Què diu la Constitució? Diu, els poders públics garantiran la suficiència econòmica als ciutadans durant la tercera edat mitjançant pensions adequades
i actualitzades periòdicament. Amb independència de les obligacions familiars, en promouran el benestar mitjançant un sistema de serveis socials que atendran els problemes específics de salut, habitatge, cultura i lleure. Per tant, diguéssim, la Constitució d'alguna forma obliga l'Estat a mantenir un sistema de pensions adequat i actualitzar-lo adequadament. Espanya té ratificat el conveni de l'OIT, Organització Internacional del Treball, i aquest conveni diu qualsevol membre, per tant Espanya que l'ha ratificat, pel que estigui en vigor aquesta part del conveni, haurà de garantir a les persones protegides la concessió de prestacions de vellesa. I després explica, no es posa en cada país, perquè cada país té la seva autonomia, però està dient que els estats tenen l'obligació de complir això. El pacte de Toledo, de l'any 2002, em sembla, si no recordo malament, es diu de Toledo perquè es va firmar a Toledo, es va fer un acord entre els sindicats, les patronals i el govern per treure el tema de les pensions del debat polític, i es va acordar dues coses. Una, que les pensions ho mantenien d'acord amb l'IPC, i que es crearia un fons de reserva, després en parlarem, per tenir una bossa, una guardiola de diners per quan hi hagués moments de dificultat. Aquest pacte va ser ratificat al Congrés de Diputats, per tant es va portar al Congrés de Diputats, i l'any 95 diguéssim, va entrar en vigor una vegada aprovat pel Congrés de Diputats. Pretenia treure les pensions del debat electoral i que sempre estigui per consens. Això, com podeu veure, hi va haver un moment que des del govern del Partit Popular que s'ho va passar pel forro i ni pacte de Toledo ni res. I ara sí, ara volen tornar al pacte de Toledo. Què vol dir? Vol dir que amb la reforma de les pensions, primer que va iniciar el govern Zapatero i després el govern Aznar, que el va acabar de rematar, que després ho veurem, s'ha encarregat tot el sistema aquest. Amb la qual cosa vol dir que tenim unes pensions que ens van vendre la idea que cada any ens les augmentarien, i si els que som pensionistes sabem que també tinc 50 cèntims o que també tinc un euro o que sigui, és per dir, escolta, llavors ho podeu quedar, no? Avui el rufián ens era la carta que ens van enviar, els hi costa més la carta que ens han enviat i que ens augmenten la pensió que no la pensió en si mateixa, no? Però aquest és el context polític legal. Podríem entrar en més detalls. Aquí també aprofito per dir una cosa que després potser sortirà, i és que qui té l'obligació de pagar les pensions? Això ho lligo també amb el tema de la Catalunya. L'obligació de pagar-te la pensió la té l'Estat espanyol. Fixeu-vos bé, per exemple, per posar un exemple a la inversa, els alemans que tenim aquí a la costa, o els holandesos o els anglesos que estan a Canàries, tots cobren la pensió i hem d'estar. Si jo ara m'anés a viure a Argentina o m'anés a viure al Canadà, simplement haig de fer una carta al Ministeri de Seguretat Social i escolta, jo estic al carrer no sé què de Buenos Aires i per tant el meu banc és l'Argentina no sé què. Llavors ells m'haurien d'enviar la pensió allà. I per tant la pensió, el dret el tinc jo i l'obligació és l'Estat. Llavors això abans una mica una cosa, també per dir-ho, i és que amb dret internacional, perquè això també està regulat, per això parlava de l'OIT, és l'Estat que tu has cotitzat que t'ha de pagar les pensions. Llavors, en un cas d'una independència, mentre no hi hagi acord amb el nou govern, amb el nou país, el que té l'obligació de pagar-te les pensions és l'Estat. Per tant, l'Estat mai, en cap moment, pot dir pago les pensions a tots els espanyols menys als catalans, o pago les pensions als espanyols menys als catalans que no són independentistes. Això no ho pot fer mai, mai, mai ho pot fer. Perquè a més a més no ho pot fer-ho, la Comunitat Europea no l'hauria fet de cap manera. Per tant vol dir que mentre no hi hagi un bon acord o no hi hagi un traspàs, l'obligació de pagar les pensions la té l'Estat. En el moment que hi hagués un acord o hi hagués un traspàs, sí que poden dir a partir del dia 1 de gener de no sé quin any o a partir del dia 1 de febrer de no sé què, a partir d'aquest dia paga les pensions de la Generalitat. Llavors l'Estat es veuria obligat a passar tota la informació de cada un de nosaltres perquè la Generalitat pogués fer-se càrrec de les pensions. Això és una mica el text o l'emparo legal que hi ha. Llavors, quin tipus de pensions tenim aquí a Espanya ara en aquest moment? Com estem organitzats? Amb línies generals, ja no entraré en detall. Tenim pensions que es diuen no contributives, que són aquella gent que cobra la pensió però que no ha cotitzat
per poder tenir pensió. Són gent que no han treballat o que han treballat poc temps i quan arriben a l'edat de jubilació es queden sense res. Llavors l'Estat té un tipus de pensió que diu no contributives. Aquestes pensions les paga directament l'Estat amb els seus pressupostos. Per tant, no van a compte dels pensionistes de la Seguretat Social, sinó que l'Estat, quan fa els pressupostos de l'any, destina uns diners a aquesta gent. En aquests moments, això és que no ho sé de memòria, i bueno, sí, però més o menys, per no equivocar-me, o sigui, en aquests moments la pensió màxima anual no contributiva, és de 5.178 euros anuals. La màxima, eh? La màxima vol dir una persona que tingui càrrecs familiars, etc. La no contributiva. I la d'invalidesa igual, perquè està en el mateix valor. I la mínima són 1.294 anuals, que hi ha gent que els cobra. Això representa que cobren 92 euros al mes. I el que cobra més, el cobra 369 al mes, eh? No us penseu que estem parlant de, com dic, 5.000, que sembla molt, dividit per els mesos de l'any són 300 i pico. Per tant, estem parlant de coses de misèria. I això, aquestes no van a compte de la pensió, diguéssim, de la Seguretat Social, sinó que l'Estat les paga directament del pressupost. Llavors, les pensions contributives, que són les que, diguéssim, van a compte del que en diem les pensions, de quan diem les pensions, són la d'invalidesa, per exemple, cotitzar, la jubilació, la viudedat i l'orfandat. I aquestes van pel sistema de repartiment. Sistema de repartiment, és a dir, no van a compte de l'Estat, aquestes van a part, hi ha a compte de la Seguretat Social, i per què se'n diu sistema de repartiment? Hi ha sistema de repartiment perquè aquestes pensions es paguen a partir del que la gent treballa. És a dir, hi ha gent que treballa i gent que cobrem la pensió. Llavors, els que treballen es paguen la pensió. És a dir, si ara jo estem al mes de març, vol dir que el dia 25 ens pagaran la pensió, doncs aquesta pensió ve dels diners que la Generalitat, la Seguretat Social, ha recaudat el mes de febrer dels pensions, de la gent que treballa. I així successivament. És a dir, és un sistema de repartiment en el qual, per dir d'alguna forma, la gent que treballa es compromet a pagar les pensions de la gent que estem jubilats. I així successivament. Aquest és un sistema que existeix en molts països, però en el cas d'Espanya ens enganyen una mica. Ens enganyen una mica o bastant. Per què? Perquè tothom parla de que, com que hi ha molt poca gent treballant i molta gent jubilada, o els jubilats tenim la desgràcia de viure molts anys i no ens morim abans que volguéssim, doncs vol dir que no hi ha prou diners per pagar la pensió. I per tant no val aquest sistema. I per tant hem d'anar, ens parlen de que hem d'anar amb sistemes d'obrir-nos un pla de pensions particular. Llavors què vol dir? Vol dir primer que ens està dient que l'Estat no es fa càrrec de totes les pensions, per la qual cosa incompleix amb la Constitució, i segon, ja em direu, amb els salaris que hi ha, qui pot estalviar per fer-se un pla de pensions. I a més, amb tota la pressió que hi ha als bancs, perquè als bancs sí que els interessa que això funcioni, però i tota la gent que som més antiga, diguéssim, que és a dir, per tant no s'hi val a dir, el sistema de repartiment és vàlid en part, però el sistema de repartiment s'ha de complementar amb aportacions de l'Estat. És a dir, no, l'Estat no pot dir, com que hi ha poca gent treballant no paga la pensió, no, pot dir, vostè en el pressupost de l'Estat té mecanismes perquè fa diners i fem-nos passar les pensions. Avui sortia al Congrés el que deia, escolti, compri menys armes, inverteixin menys en no sé què, i per tant, ja ho veurem després, que l'Estat té marge per poder pagar les pensions. Per tant, el sistema de repartiment és vàlid, però s'ha de complementar amb altres impostos que poden venir del sistema de l'Estat. I per tant, no podem fer que els pensionistes només visquin de la gent treballa. Passem. Aquí us explico ara una mica com està el sistema de pensions a Espanya d'una forma més concreta. Hi ha hagut moltes reformes de la Seguretat Social. N'hi ha hagut dues de molt importants, que són molt recents, una que va fer el govern Zapatero i la més profunda que l'ha fet el govern Aznar. Abans de la reforma, abans d'aquestes dues reformes, què passava? Que un senyor que tenia 65 anys havia treballat 35 anys, tenia dret al 100% de la pensió. Per tant, 65 anys i 35 treballats, tenies dret al 100% de la pensió en funció del que tu havies cotitzat els últims 15 anys. Abans era menys, però al final eren 15.
i aquests 15 te feien una revalorització i et sortia un número i tu sabies abans de jubilar-te el que cobraries, i a més sabies que aquella pensió cada any s'augmentava amb el cost de l'endeutament. Això és el que hi havia. Apliquen les reformes i què fan? Aquí veieu, fan dues coses. Una, diuen, si tu et vols jubilar als 65 anys amb el 100% de la pensió, hauràs d'haver treballat 38 anys i mig. O sigui, afegeixen 3 anys i mig més. Si no has treballat 38 anys i mig i vols tenir el 100% de la pensió, t'hauràs de jubilar als 67 anys. Per tant, hauràs de treballar 2 anys més. Ja no calcularem els últims 15 anys, sinó que calcularem els 25 últims anys, com podem suposar, perquè els anys compten menys pensió ja, no? És lògica. Encara que facin actualitzacions, com més anys, menys pensió. I l'IPC ja se'l carreguen. Llavors et diuen, perquè estiguis tranquil, cada any augmentarem la pensió. 0,25, no? Es queden tan tranquils. I portem 3 o 4 anys que sempre és el 0,25. Perquè llavors apliquen una fórmula, que es diu la fórmula de càlcul, que diuen la sostenibilitat del sistema, que compten l'atur que hi ha, el nombre de cotitzants, la productivitat, els salaris i tal, i una fórmula que sempre surt al 0,25. I això és el que es discutia avui en el Congrés, que s'ho volen carregar això perquè això no funciona. Perquè a més, si la Constitució diu que els pensionistes diguéssim, han de tenir l'IPC o la garantia de la sostenibilitat de la pensió, si no l'augmentes amb l'IPC cada any s'hi perd. I hi ha una cosa que encara no s'ha aplicat, però que la començaran a aplicar aviat si no es canvia, que és l'esperança de vida. Aquest és l'engany últim del sistema de pensions. L'esperança de vida és el següent. Imagineu-vos que jo jubili avui i em toquen 1.000 euros de pensió. I em diuen, vostè, segons els càlculs de les assegurances, vostè viurà 20 anys. O sigui, 65, i vostè als 85 es morirà. I com que li paguem 1.000 euros, doncs 1.000 euros per 14 pagues són 14.000, per 10, per 10 anys 140.000, per 20 anys 280.000. Va, perfecte. Ja no compto la inflació, posem així, per entendre. D'aquí uns anys es jubila una altra persona i li diuen, vostè té molta sort, perquè vostè en comptes de 20 anys viurà 25, perquè ara l'esperança de vida és més llarga. Però estigui molt tranquil que li pagarem el mateix que a l'altre senyor, li donarem 280.000 euros. O sigui, en comptes de repartir-lo per 20 anys, li repartirem per 25. El que vol dir que quan apliquem el tema de l'esperança de vida encara faran una altra retallada de les pensions, si no ho apliquen. Llavors, per què no hi ha un moviment? Ara hi ha tot un moviment social, recordeu, em sembla que és el dissabte que ve, on hi ha una manifestació massiva del tema de les pensions, per què no ho apliquen? Perquè tota aquesta reforma que us explico ara no l'apliquen de cop, la van aplicant a poc a poc, i s'acaba l'any 2027. I jo poso l'exemple de la cassola que poses aigua i una granota, que poses foc i la granota està contenta i amb l'aigua que la torni, i en un moment que queda rostida dins de l'aigua, queda fallida, i l'has anat cremant a poc a poc. Estan fent això, és a dir, la gent aquest any ja necessiten 65 i 6 mesos, l'any que ve uns quants més de cotització i fins al 2027 no s'aplicarà. Per tant, el futur que ens espera, diguéssim, o espera a les generacions que s'han de jubilar amb el sistema actual fatal, i a més, els que ja estem jubilats, si cada any ens augmenten el 0,25% vol dir que cada any cobrem molt menys, perquè en definitiva és així, no? Aquest és el sistema que hi ha ara actualment a Espanya. No, tira la teva. Llavors, aquest sistema de repartiment, com us deia abans, funciona si hi ha treballadors suficientment que cotitzen, si les cotitzacions són les adequades i si hi ha nivells de productivitat. Els nivells salarials i la precarietat laboral fan inviable el sistema de repartiment. Ara veurem que la piràmide d'edat no ajuda i que no tenim una política industrial ben definida, perquè, és a dir, podríem tenir, per dir-ho d'alguna forma, poca gent treballant, però si hi ha uns ítems de productivitat molt alts, es podria suplir, diguéssim, amb generació de riquesa, que després es podria repartir les pensions. Nosaltres tenim una política industrial en aquest país desastrosa, només vivim una temporada que vivim del totxo i ja veu com va anar, ara sembla que tot no ho ha d'arreglar el turisme, però no hi ha una política ben definida d'industrial. Per tant, el camí no ens augura un futur adequat. Aquí veieu una mica la piràmide d'edat,
perquè veieu una mica que en realitat això no és una piràmide, sinó que veieu que a mesura que van pujant els colors, que són els anys 2066, 2031, 2016, cada vegada més, si mireu els colors, cada vegada més, la cosa de ser una piràmide és més petita de baix i més ampla de dalt. No? Per tant, vol dir que hi haurà cada vegada més gent jubilada i més gent que viurà més anys, el qual vol dir que cada vegada tindrem la proporció entre gent treballant i gent jubilada serà la inversa. Fixeu-vos bé, això era de l'any 90-91, hi va un petit, això que ara semblava una piràmide, però això ja no sembla una piràmide, sembla que molt bé. Que cada vegada, aquí ja es començava a estreixar, però aquí es va primar, però aquí encara es veu més. Entrem en el fons de reserva. El fons de reserva es va crear l'any 2000, després del pacte de Toledo, que té la guardiola de les pensions. Aquesta guardiola s'hi anaven posant diners, vam tenir un màxim en l'any 2011, si no crec malament, de 65.000, 66.000 milions d'euros, i des de l'any 2012 fins al 2018, aquí es veuen colors vermells, cada any han anat traient diners del fons de pensions. No hi havia diners perquè la gent no cotitzava, estava molta gent a l'atur, etc. I el govern ha anat, sense reunir el pacte de Toledo i sense parlar amb ningú, cada any ha anat traient diners d'aquest fons de reserva. Llavors, en aquest fons de reserva, en aquests moments només hi ha 8.000 milions d'euros, però ens han fet una altra trampa, perquè l'any passat l'Estat va destinar 10.000 milions al fons de pensió, però no els va posar al fons de pensió, o sigui, el que va dir, jo deixo en préstec 10.000 milions al fons a la guardiola aquesta de les pensions, per tant aquesta guardiola els ha de tornar. Per tant, no és que l'Estat aportés 10.000 milions, sinó que els va concedir en forma de préstec. I per tant vol dir que encara que tinguem 8.000 milions en aquests moments en el fons de reserva, en devem 10.000 a l'Estat. Per tant vol dir que no hi ha res, així de clar. I per l'any 2018, aquest és el xantatge que fa el PP respecte al Congrés de Diputats, diu, jo estic disposat a posar-ne 15.000 en préstec, però m'heu d'aprovar els pressupostos. Perquè si no m'aproveu els pressupostos, només em podré posar 10.000, que és la pròrroga dels pressupostos de l'any passat. I aquí estem. Vull dir, per tant, del fons de reserva aquest no hi comptem perquè no hi ha res. Què vol dir? Vol dir que la Seguretat Social no té diners per pagar les pensions. No hi ha una guardiola, no hi ha diners al banc, no hi ha res. Per tant, vol dir que nosaltres cobrem del que la gent treballa. I llavors, la solució quina és? La solució que avui s'apuntava també en el Congrés és, primer, que l'Estat assumeixi que ha de pagar l'IPC. Segon, que els diners de les pensions no poden venir només de la gent que treballa, sinó que han de venir del pressupost de l'Estat, i no en forma de préstec, sinó en forma de destinar diners. De dir, escolta, jo tinc tants milions per repartir, doncs en comptes de donar 1.000 milions al senyor Florentino Pérez pel castor, doncs els destino a les pensions. En comptes de fer aves que no serveixen per res, doncs els destino, etc. No. I això és una mica... Per tant, quan la fos a la zero, com si no existís, eh? I no... Passa. Bueno, això només és una curiositat. Quan aquest fons de reserva va anar creixent, fins als 60.000 milions o així, 58, nosaltres que tenim una població del 16% a Catalunya, hi vam aportar un 29% de diners en aquest fons. Pel mecanisme que us deia abans, que tenim més gent treballant i tenim salaris més alts. Per tant, hi aportem més. Això no és un dato que està tenint el Ministeri de Treball, eh? Segueix. Va, aquí veieu una mica... El producte interior brut és la riquesa que genera el país al llarg de l'any. Aquí hi ha un quadro i el que destinen els països aquests a les pensions. Pensions només, eh? Després veurem a la Seguretat Social en general, perquè la part de les pensions hi ha el benestar també, eh? Itàlia hi destina un 13,7% de tota la riquesa, França un 12,5%, Portugal un 12%, Espanya un 9%. Quan veiem Alemanya i tots aquests que baixen als Estats Units és a part, perquè funciona un sistema molt diferent. Però Alemanya, que sembla que porti poc, en realitat també està portant més perquè ells després, en temes d'avantatges socials, aporten molt més del que portem nosaltres. Però en tema de pensió no. A més, a Alemanya sabeu que la gent que és pensionista i des de fa uns anys
Molta gent continua a treballar perquè poden treballar, tenen treballs, els microjobs que diuen, els microtreballs, i és un sistema diferent. Però els que són més a prop nostre, que són Itàlia, França i Portugal, destinen molt més diners. El que vol dir que nosaltres, l'Estat podria destinar molts més diners a les pensions. Si comparem la despesa social, aquí ja no hi ha només pensions, sinó que hi ha d'altres despeses d'ajuda a les famílies, d'ajuda a la gent que no té possibilitat des del tema de la llum, el tema de l'aigua, etc. Veiem que la mitja de la Unió Europea, de la riquesa de la Unió Europea, es destinen a pensions un 19%, 19,5%. I nosaltres estem destinant un 117%. Vol dir que tenim marge per posar més diners en el sistema. Per tant, diners n'hi ha. I jo li dic, el que no hem de fer és creure que n'hi ha diners. Llavors, a veure, ara imaginem-nos, perquè encara hi estem, imaginem-nos ja que tenim l'Estat independent, no? Ja hi hem passat l'Estat. Per tant, les pensions les hem de seguir cobrant de l'Estat mentre no hi hagi un acord sobre pensions. Imaginem que hi ha l'acord. Com que l'Estat no té diners per pagar, perquè no hi ha res a la Guardiola, doncs fem la hipòtesi de dir, escolta, ja està, paguen els catalans. Vale. Imagineu que no toquem res. Que d'entrada no toquem res i seguim pel mateix sistema, perquè ens hem d'organitzar, per tant, que la gent que treballi ha de pagar les pensions als jubilats. De què dependria que els jubilats poguessin cobrar? Dependria de que hi hagi gent treballant, de que la gent que treballa cotitza i que l'Estat assolvent que hi ha voluntat política per cobrar les pensions. Com que aquest tema potser després no incidiré massa, faig simplement un recordatori de totes les lleis que l'Estat, la Generalitat de Catalunya, ha aprovat per recaptar més diners per poder destinar una part important, que la majoria, a temes socials, com és la llei de pobresa energètica, la llei d'impostos dels dipòsits bancaris, la llei sobre contaminació, la llei de protecció de l'habitatge. Tots són lleis que després l'Estat les ha tombat. O sigui, la Constitucional ens ha dit que no les podem aplicar. Per tant, és a dir, teníem un sistema, políticament hi havia voluntat de recaptar més diners per destinar-los a temes socials i l'Estat els ha bloquejat. I per tant, són lleis que no s'han pogut aplicar. Passa. Què passa a Catalunya? Catalunya, l'última xifra que tinc jo, em sembla que aquest mes ha canviat, jo tenia el mes passat, però és igual. Tenim un atur del 12,63%. O sigui, de cada 100 persones que estan amb possibilitat de treballar, n'hi ha 12 que no treballen. Si ens anem a Espanya, de cada 100 n'hi ha 17. O sigui, per tant, hi ha una diferència de 5 punts, que és molt important. Poso això en parèntesis, perquè quan donen, si mireu les estadístiques de l'Institut Nacional d'Estadística, ells posen 155, i és correcte. Però jo el que faig és, trec Catalunya, però la trec, i automàticament va pujar l'atur d'Espanya. Perquè, clar, si una de les regions dels països que té molta més, diguéssim, activitat laboral, la trec, automàticament puja l'altra. En realitat, l'atur d'Espanya sense Catalunya és el 17,4. Si anem als salaris, que també estan trets d'estadística, si anem a salaris, tenim que a Espanya la mitja de salaris està en 22.600 euros de la gent que treballa, la mitja, i a Catalunya està al 24.000, hi ha 2.000 euros de diferència. Per tant, vol dir que hi ha més cotitzacions, també. Per tant, amb una Catalunya independent tindríem menys atur, més gent treballant, més gent cotitzant. I a més, a part del que us deia jo, de totes aquestes lleis que s'han aprovat, que no s'han pogut aplicar perquè el Constitucional no ens els deixa aplicar, disposaríem de 14.000 milions més de diners pel tema del superàvit fiscal. Per tant, jo, el missatge d'alguna forma que... És a dir, a part que podem estar convençuts, ens ho creiem, i a més això ara no ho poso aquí, però si veieu declaracions del Sala Martín, de l'Illo Becerra, de tots els economistes, de la Liseta Palucía, etc., no hi ha cap economista que digui que Catalunya no pogués pagar les pensions. No, si això és així, al revés, el problema la tenim a l'altre cantó. Per tant, només ens toca un camí. Depèn de nosaltres que les coses passin, fem república
i passa l'última ja, que no sé. I moltes gràcies, ja està. I la nostra muntanya és el Sull. Això vam posar els de l'assemblea d'allà del meu poble, que és una muntanya que està, si manlleu, al Pla de la Calma, i hi ha una muntanya que es diu el Sull, que és, està a prop del Matagats, està molt a prop. El Coll Formic pot ser cap al Matagats o cap al Sull, i és una muntanya molt bonica que ens agrada molt. I res, és qüestió de que treballem tots per aconseguir el que volem aconseguir. Si voleu fer una pregunta i voleu respondre, ja estic a la seva posició. Com? Ja, que no podem defendir perquè ens estan enganyant contínuament. Ah. I ara, últimament, el vull sancionar més lluny. Ha existit a l'Anglaterra i després aquí d'altre... Com s'ho diu? No m'he ve la paraula. Sembla, a mi m'ha dat la sensació que aquesta gent estan pagats o comprats o digues i com vulgui, perquè mos fes sempre molt a més o que no pot ser i tal i qual i tot això. O sigui, uns comptes amanyats perquè ens fessin por. Aquesta és la sensació que jo he tingut. Cosa que, per exemple, vostè ja ens ho ha demostrat, que les coses no funcionen així, però volen de que ens ho creguem. Quan, per exemple, el nostre... Exactament. Aquest és el nostre i diu la veritat. I això no és així. Però si després també hi ha altres coses, hem de tenir en compte que a l'època dels socialistes eren socialistes, que ara són tot el contrari, però no és una altra cosa més grossa. Van fer una llei, una cosa bona, van fer la llei. Ara s'ho han carregat tot. Van fer una llei que els cèntims que eren per les pensions no es podien tocar. Quan al cap de dos anys, quan van guanyar els que ara estan guanyant, quan se van sentir segurs d'ells mateixos, van treure aquesta llei. Havia 60.000 milions i els van treure tots. I ningú diu res de fer. Ningú diu res dels llans. Van treure com si fossin nosaltres que ho estem menjant. Una sensació que els jubilats sempre que fotessin nosa. I ara estem a estar fins als emallances d'aquestes coses així. Perquè els jubilats aquestes són les que han aixecat el país. I sembla que ens estan demonitzant. A veure si entre tots, ara que sembla que ens hagi tingut aquesta mena que fins ara teníem els ulls. Ho hem començat a veure a Madrid, cosa que m'ha estat bastant preparada. No ho podem repetir. I hem de sortir cada dia tot el cas que faci tant. Però jo donaré la meva opinió personal, no ho faig cap. A veure, jo crec que té una lògica defensar que les pensions no tinguin IRPF, perquè en teoria són uns diners que tu has invertit mentre treballaves per poder-te jubilar. El que passa és que és un tema que jo penso que és molt difícil de guanyar, perquè en altres països també els hi descomptarà alguna altra cosa que poguessin demanar que se'ns descomptés menys. Però si ho realitzéssim amb puritat, podríem exigir que no ens traguessin l'IRPF. El que passa és que això jo ho veig inviable. Personalment, ho veig inviable no perquè no sigui lògic, sinó perquè serà molt difícil. De totes maneres, ells se'n donen compte, deixeu-me bé les coses que ha dit el Rajoy últimament. Diu, bajaré l'IRPF dels pensionistes. El que vol dir que ells també són conscients que això no... Però clar, és difícil de guanyar perquè els altres països europeus no els hi descompten. Sí. Es passa. De totes maneres, jo convidaria tots a tots a veure el programa de preguntes per què vam fer. Sí, també. Que parlen del tema de les pensions. Hi ha un home i una dona. Sí, sí. I entre els dos ho deixen molt clar. Molt clar. Sí, això és veritat. Si podeu mirar per internet, poseu-vos a la TV3 per internet i mireu el programa del dissabte passat, de preguntes freqüents, que era cap a la una això, i era cap a la una.
fixeu-vos bé, fixeu-vos bé que quan van haver de rescatar, fixeu-vos bé que quan van haver de rescatar la banca van aparèixer 60 mil milions que no hi eren, i van aparèixer. Quan el senyor Florentino Pérez va tenir uns problemes aquí baix amb el Castor, van aparèixer 1.000 milions que tampoc hi eren. És a dir, sempre que hi ha coses rares apareixen. Per tant, els pressupostos de l'Estat poden treure diners per les pensions. Si no, és un tema de voluntat política, no és un tema. Molt bé, moltes gràcies.
gràcies, Jesús, per la xerrada, és molt interessant. Una altra pregunta. Sí. A la pública, nosaltres com diem més? A veure, jo no ho sé perquè això no se sap. La Liceta Palofia, la Liceta Palofia és una catedràtica d'economia de la universitat, és de les persones que estudien més aquest tema, ells, i inclús això ho havien estudiat amb els sindicats, jo també tenia algun informe en aquest sentit, sense tocar res, el sistema català donaria per incrementar fins a un 10% la pensió. Donaria, no vol dir que es faci. Però si ens quedéssim sols, per dir-ho d'una forma, entre el que paguem i el que cobrem els pensionistes, dona per augmentar una mica la pensió. Ara, si augmentaran o no, jo no ho sé, això. Depèn molt de la voluntat política. Però dona, el sistema dona. Els jubilats suposo que voteu, vull dir que és qüestió de fer-se sentir. Cada dimarts hi ha l'agrupació de la tercera edat que es manifesta a favor de la República i per la llibertat dels presos polítics, vull dir que us animo a participar-hi. Nosaltres al CDRC ens reunim cada dimarts a la plaça Corsini, fem assemblea a 7:45, els que sigueu d'aquí al barri també us animem a participar. Agrair al Jesús la xerrada, que em sembla que ha estat molt aclaridora per tothom, i res més, tenim una caixa de resistència per qui vulgui ajudar a anar engrandint una mica el fons que tenim per entendre pressió, sobretot. Gràcies a tots.